Bé, per fer el meu àudio, la meva notícia, he utilitzat un accent dialectal similar a l'occidental, o almenys era la meva intenció, no sé com de bé ha sortit. Llavors he fet servir aquest tipus d'accent per apropar-me una mica, no?, per el dialecte nord-occidental. A més, he utilitzat, tal com diu el llibre d'estil, la forma seua en comptes de seva i, a més, he intentat en tot moment mantenir, tal com diu també el llibre d'estil, el gènere neutre, tot i que en aquest cas sí que he utilitzat les lleidatanes, ja que he trobat que era prudent dir lleidatanes, ja que es tracta d'un equip femení. Més enllà d'això, no he fet masses canvis més, ja que la resta del llibre d'estil, la resta del que diu el llibre d'estil, no afectaven la creació de la meva pròpia notícia, de com l'havia escrit. Per tant, l'he llegit, intentant, òbviament, fer que fos el més radiofònica possible, que no semblés que estigués llegint la pròpia notícia.